La Generalitat Valenciana ha actuat directament contra els discapacitats durant tot aquest temps i fins i tot va arribar a fer un decret de copagament que impossibilitava a moltes persones poder accedir a serveis bàsics i necessaris per a la seva vida. Per tant, nosaltres el primer que volem dir-li clarament una vegada més al CERMI, ja com un compromís per a menys d'un mes, és que el primer Consell de la Generalitat Valenciana aprovarà la derogació del decret de copagament, perquè és injust, perquè no serveix a més per a limitar aquest dèficit enorme de 40.000 milions d'euros. Realment són 6 o 7 milions d'euros només i és absolutament increïble que un govern sigui tan insensible com ha sigut el govern del PP, que hagi fet arribar a situacions extremes a moltes persones per culpa simplement d'intentar, en aquest cas, retallar els serveis públics.